els ve de gust una mica de surrealisme ara, doncs no es moguin, quedin-se amb nosaltres, que en tenim força de surrealisme. Ens proporciona, com sempre, The Xanclets, que avui una vegada més se superen a ells mateixos. Han aconseguit reunir Joana Bonet, la duquessa d'Alba i, com sempre, m'ha tocat altra vegada. Endavant. The Xancletes. Què és l'elegància? Qui és elegant? Joana Bonet, bona tarda. Bona tarda, Júlia. Per mi l'elegància és filla de la seguretat personal i íntima de l'autoconeixement. Una mica va que acabar la Joana, que va que acabar... Vull dir que jo, mira, avui vas molt ben vestida. Un poc més vulgareta, la duquessa d'Alba. A mí lo que dirán o dejan de decir me trae completamente sin cuidado. Abans, però, repassem alguns subjectes que són, podem dir, elegants per ser, que fan elegant a qui els porta. Per exemple, aquí tenim una mica de unes sabates. Sí, aquestes sabates seria, doncs, a veure, són unes sabates de vellut molt especials que gairebé, doncs, una persona elegant jo crec que sol portaria aquestes sabates com a centre d'atenció. La persona elegant també és aquella que cada vegada es va traient coses quan es mira al mirall, és a dir, que no fa ostentació d'una sèrie de riqueses o d'elements molt significatius. Per exemple, aquella sí que porta 1000 polseretes d'or. Que sí, això està molt de moda. Allò que porten, vas comptant i dius, però si porta 20 cadenes i 30 polseretes... No, però és que no estava. No és gaire elegant, això. És molt més significatiu portar tan sols, per exemple, un anell, aquest és d'os, i no té res a veure amb el preu, de vegades no té res a veure amb l'elegància, i amb aquest únic anell i una samarreta blanca una persona pot estar molt elegant. A mí lo que dirán o dejan de decir me trae completamente sin cuidado. Aquí tenim una peça de Bulgari que es va presentar a Roma. No pregunto el preu perquè malgrat que no hi ha gaire or, home, Déu-n'hi-do, pesa, però vaja, és molt subtil, sent de Bulgari. Això i una samarreta blanca i uns texanets. Exacte. Objectes elegants, que suposo que en mans o a prop o al damunt d'una dona elegant doncs realcen aquesta elegància i que a sobre, al damunt o al costat d'una dona que no ho sigui gens no poden aconseguir cap efecte miraculós. A mí lo que dirán o dejan de decir me trae completamente sin cuidado. Aquí tenim l'últim perfum, que també és un perfum clàssiquíssim i molt elegant, també l'essència. Hi ha olors, hi ha perfums que són molt vulgars. No sé què passa aquí. Deu ser... Què és aquest sorollet? Lo que yo siento. Alguna cosa, perquè anem sentint pam, pam, pam. Espero que no ocurra nada, porque... No, pero es que no estaba. Esto es que... Sento com... Hi ha olors que poden agradar molt, però que tenen aquell punt de vulgaritat. Hi ha d'altres que són més elegants. No vull dir el nom dels vulgars, que a mi em sembla, perquè... És una actitud, sobretot, que desprèn, perquè jo crec que ven bastant de dintre l'elegància. Això és una mica l'elegància. Per acabar, què té a veure l'elegància i els diners? I aquí l'exemple que tothom té al cap és allò, la duquessa d'Alba. Clar. Dius, clar. Has posat un molt bon exemple. Y lo que yo siento. Ara que la coneixem tots plegats una mica millor... I això no és maco ni és elegant. A mí lo que dirán o dejan de decir me trae completamente sin cuidado. Glamour, elegància, duquessa d'Alba... Good morning, Julia! Com ens passem, si ja no recollim el paper de vàter. Apa, aquí, escolta'm, aquí no surt ningú sense ferides del xanclet. No més comentaris. Fins aquí
Que bonic! Som a Salport. Tornem al tercer bloc de la columna, al quart, vull dir que aquest és el tercer i s'acaba, amb en Sergi Mas, que avui... Ei, avui ve guapo, però què li passa avui al Mas? Vestit jaqueta, tot allò corbata. S'haurà equivocat. Avui passa com tu, que sembla un home. Fins ara, no s'ho perdin.